Jordi Ignasi Vidal serà novament el cap de llista d'Esquerra Republicana a les properes eleccions municipals de Balaguer el maig de l'any que ve. Així ho ha decidit l'Assemblea d'Esquerra, celebrada aquest dissabte, que ha procedit a les votacions un cop validats els avals que havia presentat Jordi Ignasi Vidal, actual paent cap de la ciutat i l'únic candidat que ha optat a les primàries. La formació va iniciar el passat 28 d'abril el procés perquè les persones militants que ho desitgessin poguessin presentar candidatura per encapçalar la llista de la formació en els comicis de l'any 2023. El període per recollir avals va finalitzar dijous, 2 dies abans de l'assemblea, i la de Vidal va ser l'única candidatura que es va presentar. Vidal ja va avançar fa uns dies a Ràdio Balaguer que amb tota probabilitat la seva seria una de les candidatures que hi hauria damunt la taula. L'actual paent cap ha estat al capdavant del govern municipal de Balaguer en les 2 últimes legislatures i aquesta serà la tercera vegada que encapçali la llista d'Esquerra per optar novament a l'alcaldia, un repte que torna a encarar, ha dit, amb molta il·lusió. Evidentment, la part més important és tindre la confiança a l'Assemblea, com ha sigut per unanimitat, cosa que agraeixo moltíssim, perquè sempre que proposes una cosa és un bon reforç, diguem-ne, que per tindre més impuls que tinguis aquesta solidaritat, diguem, els companys i companyes que creguin que realment pot tirar endavant aquesta tasca i, evidentment, el que volem fer com a Esquerra Republicana és poder presentar una candidatura potent que pugui repetir, diguem, i estar amb un govern per poder tirar i consolidar molts projectes que han fet. És cert que aquesta última legislatura hi ha hagut algun problema, sobretot en el tema de la pandèmia, que es llanguissan molt procediments, hi ha coses que pràcticament han tingut un any i escaig d'aturada i per tant no has tingut temps, diguem-ne, d'acabar de fer moltes de les coses que volies. Per tant entenem que sigui un projecte absolutament viu, un projecte per la ciutat i creiem que som la força que podem portar-ho a la pràctica. L'assemblea per escollir l'alcaldable s'ha celebrat a l'Ateneu Republicà de Ponent, casal republicà d'Esquerra a Balaguer. En ella s'han decidit també les persones integrants de la Comissió Electoral Local, que serà la comissió encarregada de dur a terme totes les tasques en l'àmbit electoral fins a les eleccions municipals.